agafem avui una miqueta el que volia fer era vincular com els dos grans projectes que sembla que el govern de la Generalitat té pel nostre territori aquests pròxims anys, un que ja arrosseguem des de fa temps, que és el Barcelona World i la mutació que ha tingut ara, i l'altre els Jocs del Mediterrani, i si s'acabaran celebrant o no, no tenir lloc com de celebrar-se l'any vinent a Tarragona i a tota una mà de subseus, de les quals Valls és una d'aquestes. I la mica idea era vincular aquests dos projectes que representa que són els grans projectes que tenen pel nostre territori i veure com estan evolucionant i els paral·lelismes que hi podem trobar. I per parlar-ne tenim el Joan Pons, que és portaveu de Durant Barcelona World i també el regidor de la CUP a la Canonja, i la Laia, que és regidora de la CUP a Tarragona. Són moltes altres coses, també, però una miqueta pel que ens interessa és això. Llavors, si us sembla, farem 15-20 minuts de com estan els dos projectes actualment i després ja fem torn obert de preguntes i amb el Joan una miqueta com ha mutat aquest Barcelona World i en quin estat es troba ara mateix.